Ha mort en Miquel Durant, l'expolític i catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat de les Illes. Tenia 82 anys i era un gran especialista en la Guerra Civil Espanyola. Durant la dècada dels 70 va ser tinent de batle i regidor de Cultura de l'Ajuntament de Palma. L'any 1978 va ser diputat constituent per la UCD i el 1993 va ingressar a Unió Mallorquina, en la qual formava part del Consell Polític. Fa 3 anys, Miquel Durant va publicar les seves memòries titulades Girant ullada cap enrere. En el text, Durant recorda la seva etapa com a propietària de l'escola Sant Lluís Gonzaga de Palma.